Des d'aquí jo vaig demanar una nova llar en línia entre el pi d'en Xandri, el monestir i Montserrat. I ara ha arribat el moment de donar les gràcies a l'univers per concedir-me la nova llar en aquesta línia que vaig demanar. Gràcies, gràcies, gràcies a totes les persones que han fet possible que això es donés. Des d'aquí jo vaig demanar una nova llar en línia entre en pi d'en Xandri, el monestir i Montserrat. I ara ha arribat el moment de donar les gràcies a l'univers per concedir-me la nova llar en aquesta línia que vaig demanar. Gràcies, gràcies, gràcies a totes les persones que han fet possible que tot això es donés. Des d'aquí jo vaig demanar una nova llar en línia entre en pi d'en Xandri, el monestir i Montserrat. I ara ha arribat el moment de donar les gràcies a l'univers per concedir-me la nova llar en aquesta línia que vaig demanar. Gràcies, gràcies, gràcies a totes les persones que han fet possible que tot això es donés.